Μάρτι Καρμάνα. Το μαφία που παλιό, έλα βουνά, αγγέλισσα γλωσάντα, γιο, ανακέστα τάρνα πλουγιώσα, αγάπα να πλάσει ταρδέου. No han vingut aquí a escoltar el Santo Santorum, no li feu ni cas. El major, amb el poble de Poblenou, us proposa que inaugurem l'Ateneu Flor de Maig. Un moment, ni sento ni res, perquè aquí, per què estem aquí? A veure, pensem un minut, per què estem aquí? Estem aquí perquè aquest edifici històric que sempre ha pertanyent al poble on s'han fet activitats culturals i socials s'ha tancat en els darrers temps. Ara que ho dius, me'n recordo que quan érem petits veníem aquí perquè era... Què era? Una cooperativa de consum era això. És veritat, era una cooperativa de consum que vam perdre un dia amb aquesta mal anomenada dictadura, és veritat. I sembla que un dia, enmig d'una conjunta transició, sembla que ens vam prometre que tornaria. Em sona tot això. I em sona que el maig passat crec que ens van dir que fora d'aquí. També em sona tota aquesta part de la història. És per tot això que pensem que el poble de Poblenou, valgui la redundància, té dret a aquest edifici. I tot i que l'Ajuntament ens hagi tret la concessió, creiem que l'edifici ha de retornar al poble. Molt bé! Aquesta legitimitat que pensem que tenim, hem arribat a la conclusió que aquest és un edifici disponible. Molt bé! Com es pot fer per entrar en un edifici disponible? Home, no. Està disponible. És l'única via d'entrada, la clau. Hem pensat que, donat que l'Ajuntament ens frega la set i nosaltres ens sentim en legitimitat, hi ha altres maneres igualment pacífiques d'entrar en aquest edifici. I després d'haver-hi entrat, voldríem fer entrega al barri de Poblenou de la clau de la legitimitat. Del barri, després de fer l'entrega per part del Santo Santorum de la clau màgica, que segur, no sé qui serà l'afortunat que la podrà utilitzar aquí baix, ara quan la baixem, passarem a la lectura del manifest o de les nostres reivindicacions. I diu així: recuperació veïnal i reobertura de l'Ateneu Flor de Maig de Poblenou. Aquest nou projecte, des de l'humilitat, però amb pas ferm, pretén, en primer lloc, estendre els valors cooperatius que va promoure el Sant Vi a la Flor de Maig i la resta de cooperatives obreres de Catalunya, tant per les relacions veïnals com pels projectes econòmics de consum i producció. Segon, donar resposta a les necessitats, als reptes i als desitjos no satisfets en la societat capitalista actual. Donar resposta a les retallades, a situacions de pobresa, a l'atur, a l'accés de riquesa, a l'habitatge, a la salut integral i la qualitat, a la vida alimentària, a un casal de joves, a totes aquestes reivindicacions que no estan recollides en aquest barri. En tercer lloc, contribuir a la recuperació de la memòria històrica del Poblenou i de la ciutat, posant èmfasi en la història del cooperativisme. No pot ser que no ens quedi ni un edifici del nostre passat cooperatiu. Ens enfada i per això reclamem espai com aquest. Hi ha un exemple de gestió de la propietat, venda col·lectiva i no especulativa, i per tant, molt més beneficiosa pel conjunt de la societat.
veieu que farà moltes voltes amb aquest temps i tenim moltes coses a dir. Comprovar, com totes les parts que el maig passat van tancar l'Ateneu Plegamans, han tingut temps de reflexionar i reconsiderar la seva postura, tot aportant noves solucions. Sisè, són set només, no patiu, penúltim. Funcionar a partir d'una organització horitzontal i autogestionada, en consonància amb el col·lapse cooperatiu. Setè i darrer lloc, i llavors ja toca fer els que vulgueu, ser un espai de trobada i enriquiment pels col·lectius i entitats del Poblenou i de la ciutat, tot facilitant el creixement i l'exclusió de nous col·lectius. Per tot això, donem per inaugurada la Flor de Maig!